Podcast C2, català.cat, episodi 24, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvinguts una vegada més al podcast de C2català.cat i en aquest episodi tornem a recuperar les frases fetes i locucions perquè no t'agafin amb els pixats al ventre a l'examen del C2 de català de Cifalc. Les frases fetes són expressions que sorgeixen de la realitat de cada país i per això estan plenes de referències a la vida, costums i vivències. A més, com que juguen amb el doble sentit de les paraules i la ironia, són sovint intraduïbles. Així, una frase com «està tocat del bolet» no la traduiríem en castellà per «está tocado de la seta», per més que la traducció literal seria aquesta. Les traduccions literals entre llengües comporten molts errors i disbarats. Tot seguit, et presentem 5 frases fetes o locucions que estan a mig fer i tu les hauràs de completar afegint-hi una, dues o potser fins i tot 3 paraules com a màxim. Llegiré la frase, deixaré uns segons, tindràs temps de pensar i al cap d'una estoneta et faré saber quina és la solució. Així que, para bé l'orella. Comencem? Primera frase. Sempre que mira una sèrie s'adorm. Al cap de 20 minuts ja pesa... Figues. La solució seria sempre que mira una sèrie s'adorm, al cap de 20 minuts ja pesa figues. Anem a la segona. No va participar gaire gent a la reunió. Érem 20 persones a tot... A tot estirar. La solució seria no va participar gaire gent a la reunió, érem 20 persones a tot estirar. Tercera frase. A l'habitació no hi cap ni una cadira. És petita com un cop... Com un cop de puny. Hauríem de dir, doncs, és petita com un cop de puny. Quarta frase. Se n'ha sortit prou bé, perquè va arribar al poble amb una sabata i... una espardenya. Va arribar al poble amb una sabata i una espardenya. I anem a per la cinquena. Té molta feina per acabar, però no s'hi amoïna. No es posa mai pedres. Estareu pensant potser a la butxaca, a l'espatlla, a la motxilla? Doncs no, no es posa mai pedres al fetge. Coneixies aquestes expressions? Sigui com sigui, ara ja formen part del teu cabal lingüístic, així que et recomanem que les usis, que les facis servir, i així, quan t'hagis d'encarar a l'exercici del C2, serà bufar i fer ampolles. I per no perdre't cap episodi, subscriu-te al nostre podcast, pots activar la campaneta de Spotify si estàs escoltant el podcast des de Spotify, recomana'l a qui consideris que li pot interessar i sobretot, per saber-ne més, entra a c2català.cat on hem creat un curs amb consells, teoria i pràctica sobre l'examen del C2 de català. Fins la propera!